Les escultures mòbils que faig juguen molt amb l'efecte visual, en enganyar el cervell, en percebre coses diferents a les que veus i el cervell acaba de donar la informació. El procés creatiu ha sigut molt interessant, des d'una idea que hem partit inicial fins al projecte final hem donat moltes voltes, però ha sigut un fil conductor molt interessant perquè hem passat de la mateixa història, ha anat mutant, quasi com ha fet un mutare, i va haver una nit que jo tenia totes les propostes, totes les idees que havíem tingut, les maquetes, i no ho veia clar perquè jo soc escultor. I aquella nit vaig dir, escolta, i per què no, amb el que jo estic desenvolupant en el meu procés creatiu escultòric, amb el meu dia a dia, que estic treballant les geometries, ostres, per què no faig una peça en volum, en 3 dimensions, amb el mateix concepte que hem treballat de gràfic, li intento donar volum. I aquella nit vaig agafar paper i llapis, vaig agafar uns bocetos, vaig començar a dibuixar unes idees. El dematí següent, motivadíssim, perquè dic, ostres, aquí tinc alguna cosa nou, tinc alguna cosa meu. Vaig anar al taller i vaig començar a tallar varies d'acer inoxidable, vaig començar a muntar una estructura i vaig dir, ostres, i ja està, vaig començar aquell dia, vaig començar a soldar i me'n recordo que fins a la nit ja no vaig parar perquè vaig muntar l'estructura base de l'escultura. Quan ja estava pintat de color blanc, el vaig posar en una superfície tota blanca, hi havia la llum tancada, i llavors hi havia una llum llunyana oberta, projectava l'ombra de la peça molt suau, molt sutil sobre una superfície blanca. I era un cub que estava en moviment, tenia vida, estava latent. I llavors és aquest joc que descol·loca la vista, és aquest punt que a mi m'interessava treballar i que el premi tingués una part que tu et miressis el premi i que veiessis potser una forma o una altra i tot un món a dintre d'estructures. Per mi, visualment, aquest guardó reflectia això. Tot de projectes, idees que estan aquí latents, pensaments, i crec que havia aconseguit això, que fos bastant representatiu de la simbologia del premi. Vaig connectar moltíssim amb l'obra, la vaig desenvolupar manualment, tot és fet per mi, no hi ha res que hagi fet ningú. O sigui, crec que es va tancar el cercle i ha sigut tot el camí aquest el que ha sigut bastant interessant.